Aquesta darrera setmana s'han detectat 32 nous brots, dels quals 20 són a Mallorca, 9 a Menorca i 3 a Eivissa. La majoria corresponen a l'àmbit familiar i social. Les empreses, però, també poden ser un focus de contagi. En aquest sentit, Iberia, hem de dir, ha confirmat el positiu per Covid-19 de 4 treballadors del seu personal de terra a l'aeroport d'Eivissa. Segons la companyia, el primer positiu va ser una dona que es trobava gaudint d'uns dies lliures. Immediatament va notificar el seu estat a l'aerolínia, la qual va posar en marxa el protocol establert i la va aïllar. A altres 9 empleats que varen estar en contacte estret amb ella se'ls han fet proves PCR i romanen en aïllament preventiu fins a conèixer-ne els resultats. Els treballadors de l'aerolínia han mostrat el seu malestar, ja que consideren que aquestes proves s'haurien de fer a tota la plantilla.